benvinguts i benvingudes al projecte La Font Sostenible. Avui parlarem de responsabilitat social. El concepte de responsabilitat social està intrínsecament lligat al concepte de desenvolupament sostenible. Condiciona de manera permanent tant als agents privats com als agents públics, en la mesura que les seues activitats han de satisfer les necessitats del present, però sense afectar o posar en perill la capacitat de les generacions futures per a satisfer les seues necessitats pròpies. Per tot això, el concepte sostenible estarà tot el temps lligat a la idea de responsabilitat social. Per a parlar de responsabilitat social hem de tindre en compte tots els nivells i tots els actors. És imprescindible. Tots els nivells hem de tindre en compte el nivell internacional, l'autonòmic, el local i, a més, tots els actors, les empreses, l'administració pública, ciutadans i les ciutadanes. Implica un canvi de paradigma, un canvi de forma de viure, un canvi de manera de veure el món, un canvi de treballar, canvi en la manera de comprar, un canvi en la manera de pensar. La responsabilitat social, en el cas concret del sector públic, implica que es dugui a terme una gestió responsable, que siga respectuosa i que siga exemplar, molt important, complint tant l'esperit com la lletra de la llei, és a dir, anar més enllà del text escrit, anar a l'espírit i anar a l'essència de la norma. A més, aquesta gestió de l'administració pública basada en la responsabilitat social tindrà en compte els costums i els principis i valors socials i ètics i, a més, tindrà en compte l'entorn socioeconòmic i medioambiental i l'herència cultural i política. Molt bé, per tot això, la responsabilitat social, connectar a l'administració pública, és un deure ser. És intentar caminar cap a una altra manera de gestionar i ser un altre o caminar cap a un altre paradigma. Com hem dit, es posaran en centre els valors socials i es tindrà en compte un repensar la manera de gestionar lo públic. Es aplaudirà o es alabarà tota bona praxis i tindrà que manifestar-se un rebuig obert i contundent cap a la mala praxis, cap a casos de corrupció, casos de mala actuació per part d'algun dels components de l'administració pública. És un model de gestió que es basa en la idea de bon govern, transparència, rendició de comptes i participació, molt important, participació de tots els actors. Tots els actors deuen de participar i tots els actors deuen de ser escoltats. Per tant, és imprescindible l'enfortiment de la cultura democràtica per a caminar cap a aquest nou paradigma que implica la responsabilitat social. I bé, és important cada acció, a cada moment, perquè tota acció té un impacte. Cada acció i cada decisió tindrà que estar impregnada d'aquesta idea de responsabilitat social. Com hem dit, en tots els nivells i per part de tots els actors. Si algun dels nivells o algun dels actors prescindeix o no du a terme o no s'impregna de la idea de responsabilitat social, serà difícil que parlem de manera general d'aquesta consecució i d'aquest canvi de paradigma. La responsabilitat social està connectada amb els objectius de desenvolupament sostenible. Aquests són 17, és una agenda, els objectius de desenvolupament sostenible formen part de l'Agenda 2030, que ha estat liderada per l'Organització de Nacions Unides des de 2015 fins a 2030, implica unir-nos per aconseguir un canvi positiu en benefici de les persones i del planeta. Tornem a la idea de sostenibilitat, a la idea de participació de tots els actors, a la idea de govern obert, a la idea de transparència i rendició de comptes.
Si no unim tots aquests conceptes i aquestes idees i aquestes maneres de funcionar, no podrem canviar el paradigma. Són com peces d'un mateix engranatge que es necessiten per a funcionar adequadament. I bé, aquests són els 17 objectius de desenvolupament sostenible que compten amb 169 metes que es concreten. Els objectius de desenvolupament sostenible són fi de la pobresa, fam zero, salut i benestar, educació de qualitat, igualtat de gènere, aigua i sanejament, energia assequible i no contaminable, treball decent i creixement econòmic, infraestructures, reducció de les desigualtats, ciutats i comunitats sostenibles, producció i consum sostenibles, acció pel clima, oceans i vida submarina, vida d'ecosistemes terrestres, pau, justícia i institucions sòlides i aliances per aconseguir els objectius. L'últim objectiu és transversal i intenta unir, fer possible els altres, però hem de dir també que tots els objectius de desenvolupament sostenible estan connectats, estan interconnectats i es necessiten els uns als altres. Hem d'entendre molt bé la connexió entre responsabilitat social i objectius de desenvolupament sostenible, perquè l'essència de les dues idees i les dues agendes és la mateixa i és caminar cap a un món més sostenible, un món més corresponsable, un món en el que participen tots els actors, tots els nivells i que tots es facin càrrec de la seva responsabilitat en la consecució del bé comú. Un bé comú que es basarà, com hem dit, en la sostenibilitat i en assegurar una vida adequada per a les generacions futures. Moltíssimes gràcies. Tots i tots som responsables i espero que el material hagi resultat d'interès.